Com vostè vulgui, senyor Romero. Moltes gràcies, president, senyories. Fa poc més de 20 anys que el nostre país va regular per primera vegada en la seva història les accions del voluntariat. Tota una fita que iniciava un procés de reconeixement i foment d'una sèrie d'activitats sense les quals possiblement no podria funcionar correctament la nostra societat actual tal com està plantejada. L'activitat del voluntariat suposa en molts casos suplir l'acció, o millor dit, la inacció dels governs en determinats àmbits, assumint la responsabilitat de col·laborar i donar cobertura a problemes que haurien de ser resolts per les diferents administracions. No podem deixar d'esmentar que la presentació d'una proposició no de llei sobre la promoció del voluntariat en les empreses per part d'una formació política d'un marcat caire neoliberal encobert es produeix una certa inquietud donat el context de precarització laboral i desocupació en la qual va inserir-se i pels possibles efectes indesitjables que podrien derivar-se d'una perversió de l'objectiu primordial de les activitats del voluntariat, passant a generar tota sort de dependències de les persones voluntàries amb les empreses promotores, la proliferació d'activitats gratuïtes i encobertes que en realitat correspondrien a llocs de treball efectius amb la seva corresponent remuneració, així com beneficis socials i fiscals per a les grans empreses. El nostre marc legislatiu determina que l'activitat del voluntariat suposa l'exercici d'activitats d'interès general. Així mateix, les activitats del voluntariat han de tenir un caire altruista i solidari, ser motivades per una decisió personal i lliurement adoptada, que no provinga d'obligacions o deures jurídics i que es porta a terme de forma desinteressada i sense contraprestació econòmica, i també a través d'organitzacions sense ànim de lucre. Cal no oblidar que, per una banda, en cap cas tindran la consideració d'activitats voluntàries les subjectes a retribució i, per una altra banda, l'activitat del voluntariat no podrà en cap cas substituir prestacions de treball o serveis professionals remunerats que siguin competència d'entitats públiques o privades. Arribats a aquest punt de la nostra reflexió, senyories, és inevitable plantejar-se una sèrie de preguntes lògiques. Podem diferenciar adequadament quines són les activitats d'interès general i quines no? Tenim clar quines activitats estan subjectes a retribució i quines no? Es dona el cas que activitats normalment remunerades són susceptibles de realitzar-se per persones voluntàries? En resum, el nostre grup parlamentari està a favor del foment del voluntariat en el seu marc general i també pel que fa al voluntariat corporatiu, molt poc regulat tant de la legislació estatal com en l'autonòmica, la qual cosa comporta una sèrie de riscos que seria necessari contemplar i és per aquest motiu que en primera instància vàrem presentar una esmena que contemplava l'addició de dues propostes a la resolució original, esmena que ha estat acceptada i està transaccionada en una resolució final que el nostre grup òbviament votarà favorablement. Entenem que el voluntari corporatiu necessita estar inserit dins d'un plantejament estratègic del propi fenomen del voluntariat i que en l'àmbit empresarial ha de respondre a polítiques de responsabilitat social empresarial plantejades de forma explícita i susceptibles d'avaluació externa per part de les administracions, així com també a les polítiques de gestió de persones en les pròpies empreses, que han de tractar que els programes de voluntariat contribuïsquen al desenvolupament personal i professional de les persones que hi participen, així com ajudar a millorar els nivells de satisfacció de les mateixes. Senyories, la major font de satisfacció és l'èxit de la persona en el desenvolupament d'una activitat o treball concret. En aquest sentit, les empreses que vulguin desenvolupar programes de voluntariat hauran d'assegurar que les persones que hi participen reben la formació adequada a les tasques a desenvolupar, acreditant amb posterioritat els nous perfils competencials aconseguits per les persones voluntàries després de les seues experiències en aquest àmbit. Voluntariat corporatiu, sí, però amb totes les garanties que aquestes activitats no van a contribuir més encara a la precarització laboral d'aquesta societat i al frau en la realització de suposades activitats d'interès general sense remunerar, que puguen generar plusvalies concretes en interessos empresarials particulars, fonamentalment de les grans empreses. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Almeria. Aquest consens, ara per a fixar posició...